Premi de Traducció Àngel Crespo, que va ser instituït pel Gremi d'Editors de Catalunya i l'Associació Col·legial d'Escriptors per tal de reconèixer la importantíssima tasca dels traductors. El lliuraran el senyor Pisarello, el senyor Tixis, també el senyor Gabriel Ormaechea, representant dels traductors de l'Associació Col·legial d'Escriptors i representant del jurat d'aquest premi, Àngel Crespo, i també don Javier Pascual, subdirector general del Libro del Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte. El premi recau en aquesta ocasió en Carlos Fortea per la traducció de l'alemany de l'obra Kafka de Rainer Stach, publicada per Editorial Acantilado. Les digo que es muy grato recibir un premio, pero tal vez les añada algo más y les digo que es especialmente grato cuando ese premio proviene de los compañeros de profesión que reconocen la labor de lo que ellos mismos hacen en otra persona. Benvinguts tots a la gran festa anual que organitza el Gremi d'Editors de Catalunya. Comencem, com sempre, amb el parlament del president del Gremi d'Editors de Catalunya, el senyor Patrici Tixis. Senyor Tixis, quan vulgui, felicitats per la reelecció, per la ratificació. La seva traducció de l'obra Kafka de Rainer Stach que ha publicat l'editorial Acantilado. I acabarem la nit amb dos premis d'especial significació. El Memorial Fernando Lara de la nit de l'edició 2017 és per Arianna Schiloni, editora i fundadora d'Editorial Avui. El primer reconeixement de la nit d'avui, comencem amb aquestes editorials que han treballat durant 25 anys, el primer reconeixement serà per Àngel Editorial. Gràcies, perquè realment jo crec que tenim l'ofici més bonic del món. 25 anys de trajectòria, és Editorial Octaedro. Resumir 25 anys en 25 segons me va resultar un poc complicat. Reconeixement també per un quart de segle de bona feina per Viena Edicions. Quan vam veure que s'acostava el 25è aniversari de Viena, la veritat és que pràcticament ni ens ho creiem. La primera d'aquestes editorials guardonades aquesta nit és Beta Editorial. A nosaltres agraïments, sobretot per tots els empleats que han sigut uns guants. Autors, productors, dissenyadors, clients, proveïdors, distribuïdors, llibreters, llibreries... També reconeguda en aquesta nit a l'edició 2017 d'Editorial Teide. Substitueixo i vull donar el seu nom l'agraïment per aquest premi que reconeix una trajectòria de 75 anys d'aquesta editorial. El Premi de Traducció Àngel Crespo, que va ser instituït pel Gremi d'Editors de Catalunya i l'Associació Col·legial d'Escriptors per tal de reconèixer la importantíssima tasca dels traductors. El lliuraran el senyor Pisarello, el senyor Tixis, també el senyor Gabriel Ormaechea, representant dels traductors de l'Associació Col·legial d'Escriptors i representant del jurat d'aquest premi, Àngel Crespo, i també don Javier Pascual, subdirector general del Libro del Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte. El premi recau en aquesta ocasió en Carlos Fortea per la traducció de l'alemany de l'obra Kafka de Rainer Stach, publicada per Editorial Acantilado. Seguro que no les revelo ningún secreto si les digo que es muy grato recibir un premio, pero tal vez les añada algo más y les digo que es especialmente grato cuando ese premio proviene de los compañeros de profesión que reconocen la labor de lo que ellos mismos hacen en otra persona. Quiero dedicar este premio a Esther, a Patricia y a Celia, que acompañan cada paso de mi vida. Quiero compartirlo con todos los colegas de esta profesión tan noble y a veces maltratada. Y quiero agradecerlo de todo corazón al Gremi d'Editors y a los compañeros de la Asociación Colegial de Escritores de Cataluña. Muchas gracias. A veure, aquesta és la primera fotografia. Estem ja